música, treguin! Estan dormint? Va, posa música, posa música! Va, va. Где твои 17 лет? Ai, Xongrenya! А где твои 17 лет? Porta tota la vida parlant sobre art. I no hi entén ni un borrall. Ai, va, no em miris així, no m'agrada. Però de quina altra manera vols que et miri, si t'estimo? Ai, Xongrenya! Delegui, ara que et miro, ets clavat al professor! Resulta que jo sóc l'únic que gaudeix de la vida i que n'està satisfet. Calla, no em turmentis més. Digues, què vols de mi? Emprenyat de tots els metges de Rússia, amb la seva malaltia. Està malalt o s'ofensa? No beguis, per favor. Per què? Fa 6 anys que l'estimo. L'estimo més que la meva mare. Mira, aquesta és la situació de la nostra comarca fa 50 anys. El verd clar i el verd fosc indiquen els boscos. M'avorreixo! Em moro d'avorriment! Home, estic tornant boig. És que no sé per què t'esveres Vols d'aquesta fotre fora patades? Com si fóssim uns gossos? No sé per què em parles d'aquesta... No, he administrat aquesta finca. He arruïnat els millors anys de la meva vida per treballar per tu, Per treballar per tu. Vaig nit i dia treballant per tu. Ets el meu pitjor enemic. Si la casa és teva, queda't! Jo no la necessito per res, Vània! No. Imagina't que arribo a viure fins als 60 anys. Hauré de viure així tots aquests anys que em queden? Сон мне желтые огни, и хриплю во сне я по времени утро мудренее.